Hi ha qui creu que la terra és nostra, però no ho és. La terra és de la terra. La terra és un préstec que tenim momentani i tenim que tenir la responsabilitat profunda de saber que la tenim prestada. La vinya diu el que necessita i la tens que mimar molt. És un intercanvi constant. Quan la vinya és feliç, automàticament el paisatge és feliç, és agradable, és profund, et transmet un benestar. Catalunya és una terra rica i generosa. Al Priorat hem tingut tots una sensibilitat molt gran per guardar l'estat del Priorat que hem rebut. No planto per mi, sinó que ja planto ja per als meus fills, no? Llavors això permet de pensar d'una manera diferent sobre la vida. Reflexionant, ens hem donat compte que tot ho teníem que mesurar amb aquest esperit que hem rebut, no? Un equilibri que faci que tinguem al final una biodiversitat perfecta que després aporta al vi un patrimoni únic. Penso sincerament que hem aconseguit al Priorat una altra manera de viure. Aquest paisatge te dona tot. La naturalesa, no? Que t'està ensenyant a viure tu mateix. A partir de que veus amb harmonia, tot és possible. Catalunya, cuida't i cuida-la.